on també es faran les proves PCR, seran els centres penitenciaris i de justícia juvenil. Els treballadors i els interns se'ls faran les proves la setmana que ve amb l'objectiu de limitar la propagació del virus als centres, protegir les persones internes i els treballadors de serveis essencials. Els primers seran els que estan de baixa per poder garantir un retorn segur a la feina. 646 treballadors estan de baixa, mentre 400 tenen deures inexcusables. Això implica que un 23% de la plantilla no està disponible. És urgent que comencem a fer proves a totes les persones que estan a casa seva. Hem de treballar amb la màxima seguretat per als professionals i també per als interns. Primer farem proves als que estan de baixa, després a tots els professionals i a tots els interns. La setmana que ve començarem.